Pareix una casa encantada. Explorem-la. Per què no juguem a amagar-nos per ací? Inspeccionar-la comença a ser avorrit. Que bona idea, Mike. Jo vull pagar. 1, Corre, Mike, Dos. ens amagarem per l'interior de la casa. Entrem. Sí! Sí! Vosaltres, què feu ací? Soc Mike, i aquests són els meus amics Jordan i Emily. Hem obert una porta en una casa i hem aparegut en aquesta platja de Ha repent. desaparegut. Entenc. Això li ha succeït a molta més gent de la que es creieu. El que heu de fer és buscar el capità del vaixell. Ell ha furtat la joia que ha fet que la porta vos duguera ací. L'heu de recuperar i col·locar al cim de la muntanya. On estarà aquest vaixell? No ho sé. Vinga, anem fent marxa. Hem de fer un pla, així podrem furtar la joia. Bona idea. Espera que estem prop. Estic molt cansada. Mireu, per fi, el vaixell. Entrem, entrem. Uau! Quants tresors! Ja l'he trobada. Mireu. Oh, que bonica que és. Deixa de coses boniques. Agafem-la i anem-nos d'ací. Xics, aneu en compte. Hi ha pirates que volen furtar-nos la joia. I la joia ens perteneix. No anem a tornar-vos-la. Doncs pediarem. Per fi, podem tornar a la realitat. Marxem. Xics, ha sigut una experiència estranya, oi? Deixa't de discursos, Jordan. Vull sortir d'ací ja. Al fi i a la cap, l'amistat és allò més important en la vida. Sempre he tingut inseguretat sobre la gent que estime, però vosaltres m'heu demostrat molt tallat aquesta aventura. M'heu demostrat que junts podem fer qualsevol cosa. Ja comença l'Emily sentimental. Ha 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 ha. Nosaltres també t'estimem, Emily.